Un total de 261 persones amb diversitat funcional participen en les estades vacacionals de l'Institut Valencià d'Acció Social, IVAS, durant el mes d'agost. La vicepresidenta del Consell i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha visitat un dels recursos accessibles seleccionats dins d'aquest programa, el de la Masia del Collado de Dosaguas, on ha tingut l'oportunitat de recórrer les seues instal·lacions i conversar amb els 22 participants amb diversitat funcional. Oltra ha destacat el valor i la importància d'aquestes estades. Estem parlant de persones amb diversitat funcional, alguns amb més autonomia i altres pues, amb una situació de dependència molt greu, que així el que fan és vacances, perquè la vida en les seues residències pues, és una vida pues, d'horaris, és una vida de reglada, és una vida, a més, on ells fan activitats, i així el que fan és el que fem qualsevol en vacances, que és relaxar-nos, banyar-nos, passar-ho bé, en definitiva. La vicepresidenta, a més, ha volgut destacar el treball de les 106 persones que formen part de l'operatiu total del programa, integrat per voluntaris, coordinadors i subcoordinadors. Per al desenvolupament d'aquest programa s'han seleccionat fins a 9 recursos en enclaus turístics, concretament en hotels de Cocentaina, Alcoi, Benidorm, Torrevieja, Port de Sagunt i Castelló, a més de la Granja Escola d'Ondara, l'alberg El Perú d'Ontinyent i la Masia del Collado de Dosaguas.